I a les peixateries de Mallorca fa 8 dies que no arriba una llampuga. Tot i que fins dilluns se'n poden pescar, fa setmanes que algunes confraries de pescadors ja no en capturen ni una. El darrer cap de setmana d'octubre va ser el darrer dia en què nevava a Balcana. Dissabte passat, una barca de Porto Colom va ser la darrera que en va pescar i en va vendre quasi, la va vendre a 17 euros al quilo. Qui manco no en va endarrer, ja que aprofitant l'excés d'oferta del mes de setembre. Toc que anava algun a menjar, ja n'ha hagut per tothom, però bueno, sempre ve que de cop que va endarrere, però poca gent no m'ha anat demanant massa més, tampoc. La gent encara demana per la llampuga. Hi ha molta de gent que fa copi de llampuga per guardar i ara ja no en tenim. No som massa de la llampuga, tampoc, però vaja, si n'hem menjat bastament. No, ja s'ha acabat, la temporada de llampuga un dia o dos ja va bé, però més no. Però va, però és un bon peix, un peix blau, bo. Barques amarrades al port de Cala Ratjada, mariners adobant xarxes o pintant estris a Recobro o a Can Pigafort. És l'estampa dels darrers 40 dies d'ençà que els pescadors de llampuga de Mallorca, en total 45 barques, d'un dia per l'altre deixaren de pescar-la per la sobtada desaparició d'aquest peix blau. Les barques de Cala Figuera o Porto Colom encara n'agafaren alguna la setmana passada, però fa un mes que ha desaparegut de la mà. Sense una causa científica afirmada, s'especula sobre el temporal del darrer de setmana d'octubre quan varen desaparèixer per mort de les elevades temperatures de l'aigua d'aquest mes de novembre o per la manca d'aliment i han continuat en la seva migració. La darrera setmana d'octubre, de passar a un divendres quasi totes les embarcacions a dur el cupo, vàrem anar dilluns i no hi va haver cap embarcació que pogués realitzar cap captura dins l'andana, cosa que ens va estranyar molt i que ho trobam molt estrany. La llampuga va criar antes, va entrar antes i ha fuit antes. Simplement és aquest fet. El temps enguany ha estat, ha fet molta calor, ha fet calor fins ara, i el temps s'ha avançat i la llampuga se va avançar. La llampuga, quan arriba al seu punt que ha de tornar a partir, se'n va. Enguany, a finals d'agost, quan s'inicia la temporada, les llampugues eren més grosses del que és normal i n'hi hagué molta. Se n'han capturat 115.600 quilos, un 44% més que l'any passat, amb un gran valor econòmic en primera venda a la Llotja de Palma. I podríem dir que enguany han batut un rècord. La pesca de la llampuga, la flota que s'ha dedicat a aquesta activitat, ha batut un rècord en quant a valor econòmic de la captura. Pensam que, de tenir en compte, vull dir que és una pesca curta, és una pesca pràcticament que dura 2 mesos i mig i que el rendiment que ha donat la flota d'Armenós ha estat espectacular. Que jo potser me costa 5.000 euros de gasoil fer la campanya sencera i en canvi potser en 2.000 euros he fet la campanya. En 2 mesos té campanya i així s'han de fer 4. El sector està content, ja que comença a veure els beneficis de la quota imposada de 200 quilos de llampuga per barca i dia, ja que els preus que han cobrat enguany són fins a 4 i 5 euros més que fa 3 anys.